El próximo de julio, la piscina municipal de Benaguasil obrirá les seus esportes fins el 30 d'agost amb una sèrie de condicions per a garantir la seguretat de tots els veïns i les veïnes. Ahora el equipo de mantenimiento está haciendo las labores de mantenimiento y desinfección de la piscina municipal para poder garantizar este verano el baño seguro y disfrutar el periodo del 1 de julio al 30 de agosto. La intención del ayuntamiento es seguir prestando el servicio, pero claro, vais la máxima de que la seguridad ha de ser lo primero. También, per ese motivo, no dispondremos del servicio de duches ni de vestuarios, ni tampoco de taquillas para dejarles las pertenencias personales de cada persona. D'acord amb el protocol marcat per Sanitat, l'Ajuntament de Benaguasil vol garantir les màximes mesures d'higiene i seguretat per a la salut dels banyistes i dels treballadors. Enguany van haver una sèrie de novetats importants, com són la limitació de l'aforo del número de persones que van a poder accedir, s'ha ampliat el servici de socorrisme, sobretot per a garantir la seguretat, el distanciament social de tots aquells usuaris i banyistes que vinguin a la piscina. S'ha establit un torn d'accés, és a dir, n'hi haurà dos torns, un de matí i un de vespre, tancant la instal·lació a migdia per a procedir a fer les tasques de neteja i desinfecció per al torn següent de la vespre. Las zonas de recreación de baño va a estar un poco restringido este año, va a ser un año diferente, ya no sabemos con certeza cómo se va a proceder el juego libre en el agua. També hem tingut que habilitar preferentment la cita prèvia com a forma de reservar una entrada a la instal·lació, ja que també l'aforament s'ha vist reduït en un 75% de la seva capacitat. Per tant, hi haurà limitació d'aforament, accés amb cita prèvia, torns de matí i de vesprada, i s'haurà de presentar la targeta esportiva i cultural. Totes aquestes mesures, efectivament, les hem hagut d'implantar en el nostre protocol a causa de lo que ya conocen como la crisis del COVID-19. Y eso es lo que pretende el ayuntamiento, que se pueda realizar de una forma controlada al baño, pues vamos a implantar este año la cita por turnos, vía telemática. De esta manera, pues estem intentant evitar en la medida de lo posible que en esta instalación pues pueda haber algún contagio. Con la nueva normalidad se pretende garantizar el uso responsable de la instalación. Per últim, s'intensificaran les tasques de neteja i desinfecció i l'horari de la piscina serà de 10 a 2:30 i de 3 a 8 de la vesprada.